Bon intent, però no cola. Més que res perquè l'article 3 no acaba on tu deixes, de forma intencionada i parcial. I en fi, jo continuo. L'article 3.2 posa: las demás lenguas españolas serán también oficiales en las respectivas comunidades autónomas de acuerdo con sus estatutos. Això què vol dir? Que segons vosaltres, segons la vostra Constitució, el català també és llengua espanyola oficial. És a dir, té el mateix rang d'importància que el castellà a Catalunya, en aquest cas. Continuo. Punt 3. La riqueza de las distintas modalidades lingüísticas de España es un patrimonio cultural que será objeto de especial respeto y protección. Un respecte i una protecció que vosaltres ni teniu i sembla que tampoc tindreu. I si us demano si tanta llei espanyola voleu, comenceu per complir-la.